Juan i Marcos i Sergi Martínez tenen molts números de continuar jugant al Bàsquet Girona la temporada vinent. Hola, què tal? Soc en Jan Torrent, benvinguts al meu canal de YouTube. Primer de tot, dir-vos que moltes gràcies per l'acollida que ha tingut l'últim vídeo, però us vull dir una cosa, no sigueu tiquis-miquis i deixeu-me la vostra opinió en els comentaris, d'acord? Anem a crear una mica de comunitat, vull saber la vostra opinió, quin fitxatge faríeu, què us sembla aquesta continuïtat de Sergi Martínez i de Juan i Marcos, que van ser capitals per la permanència i pel bon joc que es va gaudir a Fontejau. Per posar-vos un exemple. Anem ja en el vídeo. Us recordo breument que us subscriviu, que doneu m'agrada i que comenteu. I ara sí, anem amb el vídeo. Sergi Martínez i Juan i Marcos podrien continuar una temporada més jugant a Fontejau amb les mateixes condicions, o això és el que sembla. Seria com a cedit. Sergi Martínez, que té un any de contracte, allargaria aquesta sessió una temporada més i després ja es veuria. Això engresca l'aficionat gironí, primer, i segon, Sergi està disposat a continuar una temporada més a Girona, o sigui, veu amb bons ulls continuar a Girona perquè ell ha estat molt bé i ja ho ha dit en moltes entrevistes que aquí a Girona ha estat molt bé, però també li agradaria jugar a competició europea. Veurem què passa amb la FIBA Eurocup, a veure quan s'anuncien els participants directes i els que juguen la fase prèvia, a veure si hi ha el Bàsquet Girona per allà mig. I aquest és el tema Sergi Martínez. Juan i Marcos, un dels jugadors que ha enamorat més a l'aficionat gironí. El base argentí acaba contracte amb el Barça, però sembla que el seu representant o els seus representants i el Barça volen allargar aquest acord que tenen, una temporada més, o bé a saber si dues més, i allargarien aquesta sessió, com amb en Sergi, una temporada més aquí amb el Bàsquet Girona. Per què? Jo crec que el Barça ha vist molt clar que Fontejau s'està treballant bé els joves, que Sergi Martínez i Juan i Marcos han sigut part vital de l'equip en els bons resultats i que es volen guardar aquest as sota la màniga de... I si exploten i poden ser jugadors pel Barça, per ACB i per Eurolliga? És un salt molt gran, però qui sap, no? Llavors, per no perdre a talent, el Barça deu voler allargar una mica aquesta vinculació que els uneix i que continuïn creixent a prop de Barcelona, aquí a Girona mateix. Dit això, com queda la plantilla del Bàsquet Girona a dia 21 de juny? Doncs tenim a Juan i Marcos, suposem que Juan i Marcos segueix, Ike Iroegbu, que en principi continua perquè té contracte, veurem si no passa com en Cameron Taylor i arriba algun pagament de clàusula i el jugador se'n va, esperem que no, crec que va ser l'MVP de la temporada a Fontejau. Tenim Arham Durham, un gran fitxatge, jugador extracomunitari, tenim una plaça d'extra ocupada. Maxi Fielerup, que el diari de Girona ha avançat que el club té intenció de continuar la vinculació amb l'Alè argentí, quarta temporada ja. Passem a la posició de l'ERS. Tenim a Sergi Martínez, suposem que continua, a la pivot Yves Pons, que també té contracte, el jugador francès, i pivot tenim a Jaume Sorolla, que també es va avançar a principis, tot just acabar la temporada, que el Bàsquet Girona el vol renovar el pivot de Tortosa per 2 temporades més. Coses, tenim 2 cupos jugadors de formació assegurats en el cas que Sergi Martínez continua. I què necessitaria l'equip? Què necessitaria l'equip tenint aquests jugadors? Doncs bé, a opinió personal, jo us dic que jo el que buscaria són 3 estils de jugadors molt concrets. El primer i més important, i crec que s'ha demostrat durant la temporada 23-24 que va fer molta falta, és un pivot d'estil defensiu. Un jugador que intimidi, no només que faci tap, sinó que intimidi a prop de cistella, que sigui capaç d'aguantar un 1 per 1 amb un jugador petit, que agafi molts rebots, que en atac pugui jugar per sobre la cistella.
seria Ken Birch, però sense ser Ken Birch. S'ha de buscar un jugador que pugui fer aquestes funcions, i també en atac dir que hauria de jugar. Crec que és molt important que sigui un bon continuador de bloqueig directe, cosa que Ken Birch no va acabar de funcionar, o almenys jo no ho vaig acabar de veure del tot clar. I en defensa, que sí que era, això sí que Ken Birch va funcionar molt, és un bon defensor en el bloqueig directe. És a dir, quan deia allò de defensar l'1-1 amb un jugador petit, també és una de les opcions que tens. Però crec que ha de ser un jugador capaç de sortir al flash, de fer un bon drop. Bé, situacions defensives que han de ser, que s'han de treballar bé, i que en el bàsquet europeu el bloqueig directe és el que juga més. És la situació ofensiva que es deu jugar més, sense cap mena de dubte. Següent jugador que jo intentaria incorporar seria un especialista en el llançament. Aquí m'he deixat un assumpte. Mindaugas Cizikas, el jugador lituà que va acabar molt i molt bé la temporada amb Fotis Katsikaris, en un principi hi havia la intenció de que el jugador continués. Bé, esperem que sí. A mi em va agradar molt els últims partits de Mindaugas Cizikas, però quan us dic que vull un especialista en el llançament em refereixo a un jugador més petit, més ràpid, que sigui més hàbil a l'hora d'esquivar les possibles defenses rivals. Mindaugas Cizikas és un jugador de 2.05, si no m'equivoco, és molt alt, llavors no té aquesta facilitat, no té aquesta rapidesa en el tir, perquè és un jugador, és molt alt, és molt recte. Clar, no és el mateix que un jugador de 1,90 m, 1,95 m, que és molt més ràpid a l'hora d'aixecar el llançament. I per últim, l'últim perfil que jo afegiria en aquesta plantilla del Bàsquet Girona per la temporada 24-25 seria un altre exterior, però amb capacitat defensiva. També, puntualitzant, tenim a Sergi Martínez, un excel·lent defensor, segurament dels millors de l'ACB, però també me refereixo a un jugador amb molta capacitat defensiva per defensar jugadors més petits. Tenim a Arhami Durham, que també pot fer un bon paper. També tenim a Maxi Fiererup, que amb Fotis Katsikaris va jugar més minuts per la seva faceta defensiva. Però bé, jo crec que un especialista pot ser una peça important a tenir en compte en la confecció d'aquesta plantilla. Llavors, què està sonant? Qui són els rumors en el que s'involucra el Bàsquet Girona? Tenim a Guillem Ferrando, que ja us vaig comentar que tant el jugador com el club veuen bé que el jugador arribi cedit i que sigui el tercer base, després de Juani Marcos i Iroegbu. I Iroegbu és un 1, és un 2, vale? Compteu-lo com vulgueu. Tenim a Oriol Paulí, que jo us vaig dir que si sent Fotis l'entrenador veig molt complicat la seva arribada perquè no és un jugador que encaixi amb la idea de Fotis. I tercer, tenim a Pep Busquets, en el qual ahir a Badalona Comunicació ja van explicar amb Dani Miret, entrenador de la Penya, que s'està parlant amb la situació de Pep Busquets. El mateix entrenador i el mateix jugador estan parlant a veure què és el millor per ell i pel club, òbviament. Veurem si arriben. Crec que incorporar qualsevol d'aquests tres jugadors dins del seu rol pot ser una bona incorporació, pot ser un bon fitxatge pel club gironí. Primer, són cupos, els tres, sumaries un cupo, si en sumes dos ja tens els 4 jugadors necessaris per jugar a l'ACB de formació, necessitaràs un cinquè si acaba jugant en competició europea. I segona, els rols. Guillem Ferrando, tercer base. Oriol Paulí, crec que és un jugador que pot jugar al 2 i al 3, jugador molt vertical i molt versàtil, que en certs moments et pot complementar amb alguns minuts a la posició de base. Pep Busquets podria ser un jugador en el que buscar punts en el llançament a peus parats, un jugador que també és molt hàbil corrent al contraatac i molt valent, i també a la Penya les últimes temporades se l'ha vist defensant l'estrella rival exterior. Per tant, són jugadors que sumarien en diversos apartats i que el Bàsquet Girona hauria d'estar content d'incorporar-los a la seva plantilla, en la meva opinió, que quedi clar. Dit això, us deixo ja fins aquí. Espero que us hagi agradat el vídeo. Repeteixo, subscriviu-vos al canal, doneu m'agrada i sobretot comenteu, que m'ajudarà a créixer i a crear una comunitat aquí al canal de YouTube. Ens veiem en el següent, que serà en 1 o 2 dies. Que vagi molt bé!